Neus Martell. Som la classe dels pingüins. Aquest curs hem estudiat les aus, en especial els pingüins. Us en recordeu que a P3 vau ser animals de la granja, a P4 animals salvatges i a P5 peixos. El curs vinent sereu aus. Espero que us agradi. Després ens podreu fer totes les preguntes que vulgueu. Els pingüins són animals vertebrats perquè tenen ulls. Són ovípars perquè porten nous. Els pingüins tenen el cos cobert de plomes. Les aus tenen dues potes i les ales per volar, però els pingüins no volen. Els pingüins per fora. Els pingüins per fora. Les ales eren aletes. El bec és molt planxut i fort. Els ulls poden nedar de baix de l'aigua molt bé. La cua fa la tercera pota i és forta. Les plomes són de color blanques i grogues. Potes. Les potes són curtes i molt fortes. L'esquelet del pingüí. El clavi serveix per protegir el cervell. La columna serveix perquè s'aguantin els pingüins. Les costelles serveix per protegir el col, la fletxa, els ulls i tot això. El bec és molt fort i menja el gat. Les ales s'han convertit en aletes. La cua serveix de tercera pota. Els peus són molt curts, són molt forts. La quilla Serveix? serveix per volar. El bec dels pingüins. El bec dels pingüins utilitzen el bec per menjar, per arreglar-se les plomes, per reforçar-se, per fer els nius, per menjar, per cridar a la seva parella i a la seva cria. El bec està cobert de queratina, com les nostres ungles. El paladar i la llengua tenen uns petits ganxos que retenen els calamars, els peixos i els grills. L'aigua que no volen la llencen
Com caminen els pingüins? Els pingüins avancen els seus hàmsters sobre les seves dues potes. El seu caminar és molt lent perquè tenen potes molt curtes. Tenen 4 dits. Les potes són molt curtes. Les potes són molt curtes. La cua està coberta de plomissol perquè la fan servir de tercera pota. Les urpes són molt fortes per agafar-se al gel i així no cauen. Els pingüins caminen balancejant-se. Les plomes dels pingüins. Les plomes dels pingüins. Els pingüins tenen una capa de plomes molt calentes que es diuen plomissol. Semblen un jersei molt calent. Per sobre tenen plomes més llargues que fan de jaqueta impermeable. Aquí darrere tenen una glàndula que fabrica com una mena d'aigua que se'l reparteixen per tot el cos. Aquesta vegada se l'escampen per tot el cos i així queden protegits de l'aigua de les malalties. Les plomes semblen escates, unes sobre de les altres. Són com les teules d'una teulada. L'alimentació dels pingüins. L'alimentació dels pingüins. Els pingüins s'alimenten de peixos i calamars. No tenen dents, són carnívors. Mengen molt quan es dediquen a pescar. S'empassen molta aigua i els peixos i altres animals queden enganxats en una mena de ganxos que tenen a la boca. Tenen com una mena de glàndules que filtren la sal del mar l'aigua del mar es queda dolça i és l'aigua que beuen. La reproducció dels pingüins. La producció dels pingüins. Els pingüins, quan arriba el moment de la reproducció, es concentren en grans colònies. O les colònies petites s'agrupen més pingüins, s'allinyen del mar i caminen terra endins. Primer fan uns balls i salten, aixequen el coll, mouen les aletes i ballen. Després s'enamoren i la femella pon una bonica i al final neix el pin. Els nius dels pingüins. Els nius dels pingüins. No tots els pingüins fan els nius iguals. Alguns els fan amb pedres, amb pals, plomes i fan forats a sota terra. Alguns s'amaven amb els forats de les roques, altres fan nius de pedres o coven vidrieres. El pingüí emperador cova l'ou entre les seves potes. On viuen els pingüins? Els pingüins viuen a l'Antàrtida i quan fa calor
se'n van a les illes del costat. Es fan amics dels turistes. Del costat del pol Sud. sud, a l'Antàrtida. Xile, Antàrtida i Austràlia. Costa. Molt bé. Tipus de pingüins. Hem investigat 18 tipus de pingüins. La majoria viuen en zones molt fredes, però alguns viuen en zones més càlides, com el pingüí. El pingüí més gran és el pingüí emperador i el més petit és el pingüí blau. Hi ha molts tipus de pingüins, com el pingüí emperador, el pingüí Adèlia, el pingüí barbijo, el pingüí macarró i molts més. Els depredadors dels pingüins. Els depredadors dels pingüins són la foca lleopard perquè té taques, els taurons, aus marines molt grans i les orques i les balenes. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies per la vostra atenció.